de colors i les tortugues començaren a actuar d'una manera molt estranya. Vam deduir que el problema era l'aigua. El doctor Dante afirmava que podia transformar els residus tòxics en aigua bona per a beure. Però tot el que es referia al doctor Dante resultava molt sospitós. Era un treball per a Widget, el detectiu dels residus. Ho veurem en este capítol de Widget, el protector del món. El detectiu dels residus. Estic molt contenta que hàgiu vingut amb mi. Cap problema, serà al·lucinant. Ei, per tots els planetes! Estic segur que els avis voldrien sentir parlar de certa ciutat en la Terra. Probablement hi ha molt a aprendre dels grans progressos dels humans. Sí, senyor. Deies alguna cosa, Widget? La tenda d'animalets del senyor Bass ha d'estar per ací. Ei, és aquella! Món aquàtic. Què fa tota aquesta gent allà? Mireu, Pareix una conferència de premsa o alguna cosa pareguda. aquell d'allà no és l'alcalde? Sí, anem a veure què fa. Aneu vosaltres. Widget i jo vos esperarem en la tenda. Hola? Hi ha algú ací? On vaig ara mateix? Ho lamento, està tancat. No els puc vendre peixos. Hola, senyor Bass. Soc Christine, de la clínica veterinària. Ens va cridar perquè tenia uns peixos malalts. Ah, és veritat. I les tortugues també. M'alegre que hagin vingut. Veuen? Els peixos zebra perden les seues ratlles. Sí, alguna cosa va malament. Ai, senyor, mira allà. Té molta raó. Els cavallers de mar naden en zig-zag i amunt i avall. Els peixos de neó perden la seva llum. M'hauré d'endur alguns peixos a la clínica per examinar-los. Ah, clar que sí. Hem de descobrir què passa. Cometes desintegrats? No sé què passa ací. Pareix com si els peixos estigueren fregits i les tortugues torrades. Però no tingueu por. Widget està ací i anirà al fons de la qüestió. I ara, senyores i senyors, el moment que tots han estat esperant. Tinc l'honor de presentar-los el distingit Dr. Dante, el qui mostrarà el seu nou invent. Gràcies, senyor alcalde. El meu ajudant els ensenyarà el procés. El meu sistema de purificació de tòxics Dante converteix els residus verinosos i perillosos com estos en un líquid pur com la neu. Ensenya-los-heu, Rati? Vol dir Ratter. Senyores i senyors, el meu nom és Robert Ratter. Sí, senyor. Així tenim un verí molt fort que desintegra el ferro. Ara presten atenció. El verí líquid passa a través d'una sèrie de depòsits successius. Quan poso en marxa el meu procés revolucionari de purificació, el resultat és aigua clara i bona per a beure. Ho has vist? Ei, és increïble! El meu professor de ciències diu que no hi ha un mètode eficaç per a desfer-se dels residus tòxics com ara eixos. Però el doctor Dante ho ha fet. Estic segur que Widget voldrà contar-los-ho als grans protectors. Tornem al món aquàtic i diguem-li-ho. No, espera un moment. Crec que Ratty vol posar més porqueria en la màquina. Quedem-nos un poc més. Ui, he d'ajudar els peixos malalts, siga com siga. Rajos espacials i llamps siderals. Arribaré al fons d'este assumpte de tortugues, sí, senyor. Vull dir, hola, i soc Widget, aprenent de protector del món. Pots ajudar-nos? Mira, només volem
Famílies que ens compren. I xiquets que ens cuiden. Però ningú no vol una tortuga que té... Una tortuga que té cinglot. Que teniu cinglot? Quin fenomen més atòmic. Tot això és molt estrany. Ostres, què està passant? Me comença a estar més marejat que els micos marcians. És l'efecte de l'aigua. L'aigua ens provoca cinglot. Per tots els planetes he d'eixir d'ací i explicar-li-ho a Christine. Pels anells de Saturn. No puc tornar a la meva forma originària. Estic atrapat en la peixera. Christine! Ai, Christine! A on estàs? Estic ací dins, Brian. Ei, Widget! Li volem ensenyar l'invent més important i radical que s'ha fet fins ara. Ostres, però si estava per ací. Widget! A on estàs? On estàs, Widget? Widget! Widget! Ei, Christine! Estic ací, Christine! Estic ací! Què és el que estàs fent ací dins? Estic intentant eixir. Per Mart i per Júpiter! Ho he aconseguit! Ei, què passa, Widget? Cometes volants llamps siderals. Et trobes bé, amiguet? Molt bé. Sabeu què passa? L'aigua és la que els fa estar malalts i hem de descobrir per què passa això. Anem. Ai, senyor, estic molt preocupat. No sabré mai què els passa als meus peixets i tortuguetes. Oh, senyor Bass, pensem que és l'aigua la que causa la malaltia dels animalets. L'aigua? Sí. D'on trau l'aigua per als aquaris? La trac d'aquella aixeta. És massa gelada per als peixos. De manera que la deixe calfar en estos bidons que li vaig comprar al senyor Ratter. I després la posa en les peixeres. Vaja. El problema de l'aigua és pitjor que l'enigma dels anells de Saturn. Però el poderós alienígena enamorat i els seus amics terrícoles, sobretot Brian, venen al seu rescat. Bé, i ara dis-me què podem fer, Widget? Investigar este embolic. D'acord? Aneu i porteu mostres d'aigua a la clínica per analitzar-la i, mentrestant... L'inspector Widget s'encarregarà del cas. Ens veurem així demà de matí. Fins demà, inspector Widget! Anem a veure. Igual este dipòsit em dona alguna pista. Ei, bon truc! Pots menjar-te amb mi com vulguis, tio. Gràcies. Escolta, una pregunteta. Com és l'aigua d'ací? Oh, és bona. Veu-ne si vols. T'has trobat malament últimament? Has tingut cinglot, esternuts o has perdut la gana de menjar polls? No, tot va molt bé ací dalt. Però allà baix estan passant unes coses molt estranyes. Acompanya'm i veuràs. Sí, per descomptat. Hola, rata penada. Feia temps que no ens veiem. Sí, és de veres. Et trobo molt bé. Vull presentar-te un amic. Widget. És un protector del món. Hola, rosegadoret. Oh!
Noves, supernoves i explosions descontrolades. Pareixes una rata radioactiva. Vas a un ball de carnestoltes o què? No, és la porqueria que ens cau damunt. N'hi ha per tots els jocs i jo estic ple. Quan acabarà? Tal volta pugues ajudar-nos. Llamps tremolosos. Segur que ho aconseguiré. Oh, vaja! L'alarma cap de cavall s'ha disparat. Algú s'acosta... Es pot saber qui ha sigut? Si no hi ha ningú, me'n vaig. Ja n'hi ha prou de ser el doctor amable. I ara, a buidar la porqueria. Així estan els diners, doctor Dante. Diners! Diners! Això és fantàstic! Vine cap ací, rati, vine! Ja és hora de buidar tot el fangar i d'abocar el bidó per l'albelló. Són meus els diners de la ficció. Soc odiós, soc repugnant i els tòfols creuen que soc bo. Ai, rajos espacials! Este dimoni està contaminant el món! He de parar este porc asquerós! Soc Wedger, protector del món. Contaminadors de la Terra, podeu començar a tremolar. Pronte veureu que perdeu el temps amb mi, un alienígena que només vol el bé. Ei, Widget, tenies raó. Sí, els resultats del laboratori han revelat que l'aigua està contaminada. Per tots els planetes de l'espai estic segur que conec la causa. Són estos bidons, senyor Bass. Com? Què vol dir? Mireu això. Increïble! És horrible. No tenia ni idea. Sí, el residu verinós que queda en el bidó es mescla amb l'aigua. És per això que els peixos estan malalts. Però com ha pogut passar això? Si el senyor Ratter digué que la màquina del doctor Dante els havia netejat. No queda mai net del tot. Això que ha fet vostè és una gran barbaritat. No s'ha de gastar mai un recipient que hagi contingut verí. S'ha d'anar molt espai, sempre, sempre. En l'escola hem après que les botelles i pots que han contingut material perillós s'han de tirar i no reutilitzar-les mai. Teniu tota la raó. Com he pogut ser tan despreocupat? Que fava que sóc, mare meua. Ei, li ho hauríem de dir al doctor Dante, veritat? No crec que siga necessari. Em fa l'efecte que ja ho sap. Què? Sí, ja ho crec. Perquè el doctor Dante està buidant eixos contaminants dels bidons en l'albelló. A més, jo he vist que no els neteja gens. Com? Oh, no. No m'ho puc creure. Però si és un científic famós i respectable. Ai, eixe tio és un rèptil realment repugnant a qui només li interessen els diners. Anem, amics terrícoles. Hem de parar el canalla del doctor Dante. Li porta estos globus per al doctor Dante. Quin sant? És un regal d'inauguració.
Jo diria millor que és un regal de clausura. Molt bé, aparque allà. Vinga, amics, mans a l'obra. Per tots els planetes. L'hem pillat en plena activitat. Kevin, grava-ho amb la càmera. Així no tindrem la prova per a poder-los agarrar. Vinga, anem. Estic preparat. Disculpe, Què feu així dins, xiquets? busquem el doctor Dante. Tenim una sorpresa per a ell i per a vostè. M'encanten les sorpreses. I el doctor Dante també. La seva oficina està allà davant. Mireu com les coses no sempre són el que pareixen. Ei! El doctor Dante no bevia aigua dels bidons, bevia aigua de l'aixeta. Sí, la seua màquina és un verdader frau, un engany, i ell és l'estafador més gran del món. Mireu! Els bidons no entren en la màquina. Van escales avall. Què dimonis està passant ací? Anem allà, detectius dels residus. Atrapa els Ratti! Em diuen Ratter, doctor Dante. Ja sap, Robert Ratter. Sempre igual. Apressa, ven ací. Repalletes! Afanya't, Ratti! Hem d'atrapar-los! Anem! Ara veuran com les gaste! Anem! Afanya't, que venen. Molt bé, ja he gravat prou. Per tots els planetes, ja hem acabat. Un moment! No eixireu d'ací tan fàcilment! I si eixireu, ningú no vos creuria, perquè jo sóc el gran, el poderós doctor Dante! Això et creus, eh? Anem a veure com de poderós eres, granyut. Me les pagareu! Ei! Oh, no. Mireu, està a punt de caure dins els residus tòxics. Tranquils, no vos preocupeu, col·legues. Tinc altres plans més interessants per a ell. T'agarraré, nanet, i ho lamentaràs. No pots destruir el meu gran invent diabòlic. El món meu déu. Sóc el doctor Dante. Ja ho sabeu. Amolleu-me ara mateix. Amolleu-me. Vos ho ordene. No és cap broma, m'escolteu? No és cap broma! El gran superdetectiu Widget al rescat! Els protectors del món estan ací per ajudar i no per a condemnar. Fins i tot els rèptils com Dante tenen algun valor. Això espere. Ja vos tinc on volia. Ara veureu, ho pagareu tot junt. Agarra els Ratti. Soc Ratter! Robert Ratter! Encara no heu vist el final. Algun dia em deixaran lliure i tornaré. Bé, ja hi ha un altre canalla, aquí 2 valents terrícoles i un heroi alienígena. Li han desfet els plans per a destruir el món. Este tardarà en molestar-nos. 2 valents terrícoles? I jo què sóc? Sí, tu... és el que volia dir. 2. Tu i Kevin. Jo sóc... a veure... Jo sóc l'heroi substitut. Exacte, en cas que Widget tinga problemes. Cometes desintegrats i llamps siderals. Però, Brian, la veritat és que no sé què faria sense tu. Gràcies. Ai, què més puc fer?